En el capítol anterior... Oh, Jessica, em tornejaré els comptes per tu. Oh, Jessica, i podré enviar la merda a la CUP. I m'és igual que diguin els de Junts. Oh, Jessica. Recordo amb qui governeu la Diputació. El PSOE de Madrid serà el referèndum. Ara ja no us agrada el citantolc. Ojo que Artadi no llega, pero recibe ayuda de los hiperventilados. ¡Ha sacado la mayoría independentista! Lo tiene todo. Tiene moción, juego sucio... y otro tropiezo con la CUP. Un cop han accedit al pis, la policia ha descobert que el president portava tota la setmana consumint tot tipus d'estimulants. No, en sèrio, és culpa meva. És culpa meva. El senyor Mas ha consumit tots els articles de diari que rajaven de la CUP i això l'ha portat a un estat d'eufòria. Això és tot per consum propi, eh? Jo no he fet res mal fet, eh? Vacunes! Vacunes! Mascareta! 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 Nova variant! Distància de seguretat! Voy de centro, pero ahora creo que si soy más de ultraderecha voy a tener mi gobierno. Voy de centro, pero ahora creo que los votos de los fachas me van a caer del cielo. Voy de centro y no prospero, tendrán mis votos caídos del cielo. Voy de centro, qué cachondeo. Le vainqueur du Ballon d'Or 2021 est... Pedro Sánchez! Gracias. Merci. Merci, merci beaucoup. Se preguntarán cómo he llegado a conseguir el Balón de Oro. Muy fácil. Por mi capacidad de meterle goles a Esquerra. Vale, ya puedes chutar. ¡Claro, Gabriel! En cuanto te abroche las botas. Claro que tendréis Netflix en catalán. Creo que ya han subido La Casa de Papel. ¿En serio? Pues yo no la veo. ¡Toma! Pero, a ver, Gabriel, céntrate un poco, que así es demasiado fácil. Ministro, ¿tiene ya preparada la ley de amnistía? ¿Pero cómo? ¡Pero que no! ¿Cómo que no? ¿Para qué te despistas? ¿Para qué te despistas? Hombre, yo estaría así todo el día. Pero en algún momento tendremos que volver a sentarnos en la mesa de diálogo, ¿no? ¡Claro! ¿Va? ¡Claro! ¡Pero no! ¡Lluvia de millones para Cataluña! ¡Mira, ya caen! ¡Ya caen! ¡Toma! ¡Pero no! ¡Arriba, arriba, arriba, arriba! ¡Que estoy viendo! ¡No puedes chutar! ¡Mira! ¡Dos de golpe! ¡Toma! ¡Toma! ¡Sí! Pues nada. Nada de esto hubiera sido posible sin vuestra ayuda. Gracias, Gabriel. Gracias, Esquerra Republicana. ¡Ya basta! Aún podemos tumbar los presupuestos en el Senado. Vale, vale, de acuerdo, Gabriel, tienes razón. ¡Ni un gol más! Aunque si yo me marcho, los balonazos os los va a meter Abascal. Tú mismo. ¡Joder! No! No te agaches! Toma, mira, otro! Rebem amb un fort aplaudiment el CEO de la Covid, el senyor Coronavirus. Gràcies, moltes gràcies, de veritat. Vam començar en un garatge menjant caca de pangolí i ara ja som líders a nivell mundial. Benvinguts a la presentació de la nova variant de Covid. Benvinguts a la sisena onada. Benvinguts a... Omicron. Omicron és un nou concepte de coronavirus, amb més cobertura mundial. Mai un coronavirus havia tingut tanta taxa de contagi, fins a dues vegades més que la nostra versió anterior, la Delta. Hem eliminat funcions que ja han quedat obsoletes, com la pèrdua del gust. Si els tomàquets ja no tenen gust de tomàquet, no té sentit dedicar esforços a això.
Per això hem dotat Omicron de noves aplicacions com nàusees, mal al cos i cagarrines. Ens podran tapar la boca amb mascaretes, però mai no ens podran tapar el forat del cul. Amb Omicron no només estaràs a un clic de la UCI, també ve carregat amb una nova tongada d'arguments pels antivacunes. Una funcionalitat que se'ns venia demanant des de fa temps. Per exemple, caldrà una tercera dosi de la vacuna. Si la vacuna és tan bona, per què ens hem de posar una altra? O la meva preferida. Heu notat que quasi tots els epidemiòlegs porten ulleres com Bill Gates? Ens estan controlant! Així que ja ho sabem. Sortiu allà fora i propagueu Omicron. Perquè jo no busco inspirar la gent. Busco que la gent m'inspiri a mi. Inspireu-me. Inspireu-me! Aquesta nit entra en vigor el passaport Covid i un dels sectors on s'aplicarà és la restauració, un gremi molt afectat des de fa mesos per les mesures sanitàries. Avui analitzarem les conseqüències de les restriccions i com repercutirà l'entrada d'aquest passaport a bars i restaurants. Amb el documental, el teu passaport, què hi posa? En Ramon és el cambrer i propietari del bar L'Escarment. Durant anys ha exercit la seva feina sense cap complicació. Jo vivia molt bé. Només havia de servir croissants i de tant en tant fer alguna metàfora punyent perquè la gent es quedés parada com dient «Hòstia, tu, la veu del poble!». El bar del cambrer ha rebut tothom. El Baños, l'Ayuso, el Marchena, el Mas. El Mas de quan van canviar l'actor del Mas. Però d'ençà de la Covid, tot han sigut maldecaps. Primer ens van fer tancar. Després, el juny del 2020, vam poder obrir. A l'octubre, tanca un altre cop. Després obriu, però amb restriccions. I em tens a mi comptant a la gent per respectar els límits d'aforament. 17, 18, 19... Senyora, ha de deixar el nen a fora. Ja superem l'aforament per més. Després, la distància de seguretat. Tingui, el seu cafè. Agafa, agafa. Gràcies. I ara ja només em faltava el puto certificat Covid. Posi'm uns aromes. Perdoni, sí. El certificat Covid. Disculpa, el Vicky. Ah, sí, ara mateix. Espera. A veure, que... com va això? Que... Perdona, el biquini. Un momentet. Miri, el té aquí. Entre la foto del campionat de petanca... i el vídeo de porno extrem. El biquini? Sí, un moment, ara te'l poso, collons! No, el biquini, que se t'està cremant. Me cago en tot. Me l'ha demanat una mica torradet, oi? Tingui. Així és impossible fer bé la feina. Totes aquestes mesures han fet que en Ramon no pugui desenvolupar la seva feina i l'han apartat del seu objectiu principal, servir croissants. Bona tarda. Vull un croissant de xocolata. Ho sento, no pot ser. Ah, el cambrer del croissant. Ara farà allò de no donar-me'l perquè el croissant serà una metàfora d'alguna cosa que l'emprenya. Què serà avui? No serà res perquè amb tantes mesures no em queda temps per servir i menys encara per fer metàfores. Ah, ja ho pillo. Ara és quan es fa pregar perquè jo li he de dir va, doni-me'l. Vol una bona metàfora sobre la situació actual dels bars? Digui. Una tifa. No és molt subtil, aquesta metàfora. Ho sento! No he tingut més temps! I la setmana vinent repassarem els nous reptes del sector de les biblioteques públiques amb el premiat documental de la CNN, finalista del Festival de Sundance. Entre llibres d'Antonio Gala, li vaig veure la cigala. Ja és aquí la nova versió de Tabú. El Tabú Monàrquic. Juga a parlar de la família reial sense ficar-te en problemes. És el fill... No, espera. Adolescent de la família reial espanyola que va repetir curs 3 vegades i... Hòstia. I cada vegada té un comportament no del tot exemplar. Froilán? Correcte.
Pots endevinar el personatge misteriós sense dir les paraules prohibides? És una empresària alemanya que... que va mantenir una relació amb un senyor que m'anava molt, molt, i que... que van fer negocis junts. Corina Larsen. Sí! Però compte! Si t'equivoques, l'aparell de l'Estat vindrà per tu. Monarca. Monarca espanyol. Monarca espanyol que, presumptament, va robar. Queda usted detenido por injurias a la corona. Però si te comptes a Suïssa... Eso no se puede demostrar. Y si se puede demostrar, ya nos encargaremos que no se demuestre. No, pero... Mira, mira. La Fiscalia també pot ser divertida amb el tabú monàrquic, el joc de les paraules prohibides. A partir de 3 anys, de presó preventiva. ¡Cortad! ¡No es buena! Se están colando unas risas de fondo por los micros. Oye, cara, este también lo tienes. Tengui, tengui. ¡Uy! ¿Y tú qué tienes que hacer? ¡Uy, Falti! ¿Se puede saber qué es tan gracioso? Es que estem fent la col·lecció de cromos als ridículs més grans de la justícia espanyola. Gonzalo, tens Schleswig-Holstein? También, tengui. Irene, et faria res tornar a intentar extradir-me aviat? És que em falten pocs cromos per acabar la col·li. Per exemple, aquí hi puc anar, i aquí. Ai, ai, ai. No te reirás tanto cuando te detenga en España. Falti! Muy bonito el chiste. Pues que sepan que ahora en España, por un chiste, pueden acabar en prisión. Doncs a veure què et sembla, aquest. Saps en què s'assemblen les euroordres i la signatura de dret internacional? Doncs que les dues les hauries d'haver suspès. Deja que se rían, Pablo. Acabarán antes la Sagrada Família que ver a este pelanas pasear libremente por España. Oh, doncs afanyis, eh? Que dilluns ja van col·locar l'estrella a la Torre de Maria. Aquesta estrella és en honor a la copletista Estrellita la Sandunguera, que a finals del segle XIX ja remenava els malucs al molino a canvi de dos rals. ¿Me está comparando la Virgen con una señora que se pasaba el día en un burdel? No, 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 i ara no. Ah, pensaba. Porque esto como mínimo son 15 años en Lledoners. El burdell només hi anava de nit. De dia treballava d'estibadora al port. Era molt versàtil, l'Estrellita. Detenga este pervertido. No, escolti'm. No, abogado. Jo no he fet res de pervertido, eh? Si més no en aquest segle. Bueno. Que algú borri l'historial de la meva Hispano Olivetti. La meva última voluntat és veure un gag dels Beatles. Els Beatles van venir a Barcelona al matí. Seguint l'estela del documental dels Beatles, Get Back, el govern de Catalunya va decidir enregistrar també el procés de creació dels últims pressupostos de la Generalitat. 60 hores de material inèdit que surten ara a la llum. Ei. I bon dia. A veure si fotem... un pressupost ben xulo, avui, eh? Pa, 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 tap. No sé, ja per això serà un xurro autonomista. Impostos, yeah, yeah, yeah. Impostos, yeah, yeah, yeah. Està bé. Perfecte. Mira. Ei, escolteu. A veure què us sembla aquesta idea pels pressupostos. Són 120 milions, però això serà un pepino. No tenim res millor a fer. Hard Rock, Hard Rock, fotem-hi un Hard Rock Cafè. No, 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 no. Això no agradarà al nostre públic. És que és una merda. Però el nostre so ha d'evolucionar. No podem acontentar només els fans indepes. Què fot aquell paio allà? És un Hare Krishna? Ve amb mi. És a l'assemblea de la CUP. Em dóna consell espiritual. I aquella qui és? Che. Che? Què és, japonesa? No, és valenciana. És una amiga. Mm-mm.
Pere, tinc moltes idees molt modernes. Penso que podries fer coses molt millors si aixissis el grup i anéssim per la nostra banda. Vols dir? Portem molts anys tocant junts. Quan estic tot sol menjant-me merdes, aguantant a tants cretins, no em paguen prou bé per presidir. Cal pujar-me al so per presidir. Ho havia d'intentar. Escolta, vols dir que l'Artadi no vol que ens separem? Últimament no li agrada res del que escric. Ei! Jo també tinc una idea pels pressupostos. Fa així. Independent la república és república, és república. Està molt bé. Encara no he cantat res. És que ens és una mica igual, perquè tothom sap que ets la més fluixeta del grup. No em preneu seriosament. No estic forta. No em vull saber res d'aquests pressupostos. Molt bé. I ara com tirarem endavant els comptes? Bé, la meva amiga Jèssica té algunes idees. Digue'ls-hi. Però si aquesta hippie és del grup! Que no veus que ens està intentant destrossar des de dintre? Que t'està menjant el cap! Oh, és que no l'ho han pogut, no l'ho han pogut! No l'ho han pogut, no l'ho han pogut! Pareu! Després de setmanes de tensions i enfrontaments, per fi es van tancar uns pressupostos. I va arribar el moment de presentar-los. Hosti, quin fred que fot, eh? Vinga, va, ensenyem-los com sona aquest pacte de govern. Un, dos, tres i... Home, doncs per anar cadascú a la seva puta bola, encara ens n'hem sortit prou bé. Aquesta podria ser la seva última actuació abans de separar-se. I després, Pablo Casado visita la sanitat catalana a Polònia. ¿Qué pasa, Catalufo? Estás nervioso, ¿eh? Eso es que tramáis algo, ¿no? Pues no os vais a salir con la vuestra. Me voy a operar a mí mismo, que creo que también me saqué medicina en la Juan Carlos. Señor Casado, creo que se equivoca. ¿Por querer defender mi lengua? No, porque el apéndice está en el otro lado. Aquesta setmana, Alexia Putellas ha guanyat la pilota d'or. Però qui va guanyar la pilota d'or tal dia com avui de fa 6 anys? Moment de saber qui és el guanyador del Premi Pilotes d'Or 2015, que reconeix el polític amb les pilotes més grans de l'últim any. I els candidats són Mariano Rajoy, per la seva habilitat per esperar que els problemes se solucionin sempre sols. Pues nada, al lío que hay faena. Pues sí. Cuando haya echado las 8 horas, me avisas. Josep Antoni Duran i Lleida, per la seva capacitat de portar sempre la contrària. Això no és veritat. El teu procés sobiranista està condemnant el progrés social dels catalans. I Pablo Iglesias, perquè donde dije digo, digo Diego. En las próximas elecciones solo habrá dos opciones, PP y Podemos. Però vostè no volia acabar amb el bipartidisme? I el premi Pilotes d'Or 2015 és per... Mariano Rajoy! Gracias.
Ah, perdón. És la costumbre. Compremelseucotxe.cat us ofereix aquest espai. I llavors podem dir... Aquests pressupostos són tan autonomistes que si els llegeixes tres vegades davant d'un mirall, se t'apareix Adolfo Suárez. Molt bona aquesta. Me l'apunto, me l'apunto. Així li fotrem una bona hòstia al govern. Però sí que es fotin els del govern. Sí, maleït govern, home. Escolta, veu-se una cosa. Digues. És que hi ha alguna cosa que no m'encaixa. Ah, sí? Digues, digues. Podria ser que Junts formi part del govern? Del govern de Catalunya? Home, no, com vols que formi part del govern si ens passem el dia criticant-lo? Ja. Però és que a mi em sona. I no sé si és que ho estic recordant o m'ho estic inventant. Ara em fas dubtar. Saps què? Li puc preguntar al Batet, que ell és el president del grup parlamentari, i això sóc que ho sap. Clar, truca, truca, va. Ep. Digui. Albert, em sóc l'Elsa. Escolta, a tu et sona que Junts formi part del govern? Del govern de Catalunya? Hòstia, deixa'm pensar. Hòstia, a veure, ara no ho tinc clar. Aquí estem igual. Però saps qui ho deu saber, això? La Borràs. A veure, ella és la presidenta del Parlament. Això s'ha d'haver parlat a la mesa en algun moment. La truco. Oli! Hola, sóc l'Albert. Tu saps si Junts forma part del govern? Del govern? I tant que sí! Ai, calla. O potser no. Ai, ara m'estàs fent dubtar. Mira, sincerament, no en tinc ni idea, però saps qui ho sap segur, això? Doncs mira, en Jordi Sánchez, que és el secretari general i va estar a les negociacions. El truco. Ei, Laura, què t'expliques? Oli, Jordi, a tu et sona que Junts formi part del govern de la Generalitat? Del govern de la Generalitat? Ostres, doncs ara que ho dius sí que ens vam estar veient molt amb l'aragonès, però no et sabria dir ben bé per què. Sí, ni idea. Això ho deu saber el Puigdemont. Espera, que el truco. Vull. Casa de la República, digui'm. Carles, hi ha una coseta que em fa ballar el cap. Escolta, Junts és el govern? Hòstia. Hòstia. Ara m'agafes amb calces, eh? I... Té't un moment. Toni! Junts és el govern? Jo què sé? Jo primer era el PSC, després Esquerra i ara sóc aquí. Jo no sé un conxoc, jo no sé res. Però va, tranquil, figura, tranquil, eh? Només era una pregunta. Escolta, que no ho sabem. No, però tranquil que li pregunto a l'aragonès. Sí, hi ha confiança. Ell això, vulguis que no, ho deu haver notat, eh? Ara et dic alguna cosa, sí. Què coi vols, tu, ara? Tranquil, home, tranquil. Era només un dubte. Una pregunta. Junts forma part del govern? Que sí. Que sí, forma... Doncs clar que forma part del govern, collons! En teniu fins als nassos, ja, eh? Escolta, tranquil. M'entens? Tranquil. Era només una pregunta. Ja els hi dic. Apa, vinga, adéu. Quins pebrots. Perdoneu, per on anàvem? Pere, què haces aquí? ¿Tú no formas parte del gobierno español? Com que no? Però si em passo el dia pactant coses amb vosaltres. Oh, no! És veritat, quina babada! Perdón, ja me voy. Talleu, no és bona! Shakira? Però què fas aquí? I per què talles? Perquè en este programa no ha habido ningún musical. Home, hem fet allò dels Beatles. No, un musical de verdad. Traigo una propuesta. Ya que todos los países han cerrado sus fronteras con África por el Omicron, sí. Propongo mi tema, Omicron, tanga, ha, ha, Omicron, yo tengo África. Omicron, molt bona idea. Podries venir al nostre estudi de gravació i enregistrar-lo? ¡Claro! ¡Qué ilusión! Pues mira, ya verás. Es aquí. ¿Eh? ¿Hola? Aquí solo hay escobas. ¡Hola! ¡Tom! ¡Ha marxat tothom! ¡Tomás! ¿Qué fas aquí?
amagant-me. Estic fart que tothom em pregunti quin temps farà aquest pont. Farà fred. És desembre. Imbècils! Si teniu els mugrons inusualment punxeguts, no és culpa meva. ¡Coño! ¡El calvo del tiempo! Contigo yo quería hablar, picha. ¡Que futra fred! ¡Ea con el fred! Que no es por eso, macho. Una cosita. Tú que eres un fenómeno con esto de los mapas, ¿tú sabes por dónde cae Luxemburgo? Es que se conoce que tengo ahí la residencia y al igual voy a tener que ir a dejarme ver por la zona. ¿Eh? ¡Qué Navarra! ¿Pero tú no eres tan español? ¡Claro! Más español que una paella del linza ibérico. Pero... español de bolsillo para afuera. De bolsillo para adentro, luxemburgués. Bueno, medio luxemburgués, medio panameño. ¡Luxemburgueño! ¡Quina barra! Hola, una cosa. Que fotrà fred! Com diu? No, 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 sóc inspector d'Hisenda. No haurà vist pas el senyor Bertín Osborne. En Bertín Osborne? Doncs sí, miri, el té just allà. Caram, fa un moment, mira allà. Me he ido de un pelo, ¿eh? Fenómeno. Oye, una cosica. ¿Panamá? ¿Por dónde cae? Va, perfecte. 10 minuts i ja serà l'hora d'esmorzar. Que això, segons el sistema, són només... 17 pacients. He venido a Barcelona para demostrar que los médicos españoles están discriminados aquí. Quiero que me atienda un médico en español ahora mismo. Joder, creo que me he pasado con el portazo. ¿Cree que le acaba de explotar el apéndice? No sé lo que ha dicho, pero creo que me acaba de estallar el apéndice. No se preocupe, está en buenas manos. ¿Y usted es...? Doctor Samarán. No me diga que es usted... Tranquilo, no soy franquista. No, eso me da igual. Lo que quiero saber es si es catalán. Soy de León. Ya. Leonés y ejerciendo en Cataluña, ¿no? Venga ya, yo soy un líder sólido, no te jode. Propofol. No, ni per favor ni mierdas, ¿eh? Seguro que usted y sus amigos separatistas se ponen a hablar en su dialecto en cuanto me duerma, ¿no? Pues no se lo voy a permitir. No quiero que me ceden. Señor Casado, le advierto que esto le va a doler. No más que ver cómo rompéis España. Sudor. ¿Qué pasa, Catalufo? Estás nervioso, ¿eh? Eso es que tramáis algo, ¿no? Pues no os vais a salir con la vuestra. Me voy a operar a mí mismo, que creo que también me saqué medicina en la Juan Carlos. Señor Casado, creo que se equivoca. ¿Por querer defender mi lengua? No, porque el apéndice está en el otro lado. Me da igual. Voy a hacer con mi apéndice lo mismo que haré con el catalán en las escuelas. ¡Extirparlo todo! ¡Toma, catalán! No podréis conmigo, supremacistas. Bueno, pues venía a buscar al señor Casado. ¿Le ha dado muchos problemas? No gaire. Quan s'ha perforat el pulmó per error, ha perdut el coneixement i l'hem pogut operar sense problemes. Porque las placas solares no funcionan de noche. 155 para Cataluña, que tengo 7 másters. No pateixi per això, eh? Està delirant per la sedació. És perfectament normal que ara digui tonteries, eh? Yo lo veo como siempre. Lilla, al centre de Polònia. Vámonos de aquí, antes de que nos obliguen a comer calçots. Señor Casado, una cosita. Creo que la bata va al revés. Sí, hombre. Para que se me vea todo el culo, ¿no? Oiga, señor Pablo. Ya. Bueno. No. Ya me voy, ¿eh? Me voy a ir a... ¿A la Generalitat? ¡Eso! Eso era, muchas gracias, ¿eh? Adiós. No. Laura, una altra coseta. Si ens passem el dia preguntant-nos per què no fem la independència d'una puta vegada,
Com és que no la van fer quan governava en Torra? Ui, no et sento bé. Estic... una... Va. Túnel! No, sí? No? On em porta? A la Model? Sap que la Model porta aquest nom en honor a la famosa Model Úrsula la Comparsera? Va ser amant d'un governador civil de l'època. Que sí, que sí. Li deien el Garrote Vil. I no perquè condemnés molta gent, no?